Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 78. Comencem! Ens trobem a Falkenau und der Ega, avui anomenada Sokolov, vila que formava part de l'imperi austro-hongarès i que avui forma part de la República Txeca. L'11 d'octubre de 1909 ha nascut el petit Ronald. Sobre aquest bailet no tenim gaires dades sobre la seva infantesa. Sabem que quan era jove va assistir a la Universitat de Carolina, a Praga, on va estudiar física. Hi ha certa controvèrsia sobre si va obtenir el títol o no de física. Hi ha qui diu que no, que feia qualsevol cosa menys estudiar. Però n'hi ha d'altres, començant per ell mateix, que sostenen que el va obtenir el 1935 i brillantment amb tota classe de mencions. Segur que sí. La seva tesi va ser una mica polèmica. En aquesta es proposaven formes d'extreure rajos delta. Avui dia no són considerats per si sols com una font d'energia, però es pensava en aquella època que ho podrien arribar a ser. En la tesi, sostenia i mostrava com detectar els diversos rajos delta que provenien de la Terra. El professor i director de la tesi no hi va estar gens d'acord, sostenint que el que ell detectava com a rajos delta eren els diversos rajos X que provenien de diverses fonts terrestres. És el que passa quan els professors estan per sota dels alumnes, que els alumnes són uns incompresos. El nostre protagonista segur que era un geni. De tota manera, la seva tesi no es va publicar mai. Ens trobem al 1939. En aquelles dates, trobem el nostre home vivint a l'Alemanya nazi i treballant en un laboratori nuclear alemany. Es diu que no era nazi, però calia sobreviure. Per tant, va fer com molta gent que vivia o treballava pels nazis. Va afiliar-se al partit. No es tenen gaires notícies que la seva tasca allà, en el laboratori, fos de gaire importància. No obstant, allà estava, transmetent la seva sapiència. En aquell període, va conèixer un enginyer aeronàutic anomenat Kurt Tank. Aquest home, nazi també, treballava d'enginyer a l'empresa Focke-Wulf, dissenyant i provant, ja que també era pilot, avions. El nostre protagonista li parlava sovint que ell acabaria trobant amb els seus coneixements la manera que avions com els que ells pilotava volessin l'energia nuclear. Ens trobem al maig de 1945. El tercer raig ha estat derrotat. Molts jerarques nazis han mort o han desaparegut, i altres nazis, amb més o menys notorietat, estan amagats o ocults, entre la munió de gent a Alemanya esperant poder emigrar a terres més segures. Les vies per fugir d'Alemanya eren diverses. Varen ser anomenades ratlines o rutes de les rates, i n'hi varen haver bàsicament tres. La ruta escandinava, on el nazi era portat cap a Dinamarca i d'allà a Sud-amèrica passant per Suècia. La ruta espanyola, on el nazi arribava a Espanya i des de generalment Galícia se'l feia embarcar cap a Sud-amèrica. I finalment, la ruta vaticana dels monestirs, que va ser la responsable del 90% de les fugues de nazis. El nazi arribava creuant els Alps i allotjant-se en diversos monestirs fins a arribar a Itàlia. Allà se li facilitava un passaport fals de la Creu Roja i s'embarcava cap a Sud-amèrica. El nostre protagonista va arribar a Sud-amèrica i allà ja hi estava treballant un vell conegut seu, l'enginyer aeronàutic Kurt Tank, que ara estava sota la identitat de Pedro Macías. Estava ajudant el govern de Perón en el desenvolupament d'avions per a la indústria militar argentina. Quan el nostre científic va arribar a Buenos Aires, va contactar amb el seu vell amic, i aquest va parlar-li a Perón del brillant científic que havia acabat d'arribar. Un científic que a l'Alemanya nazi estava treballant en com produir energia. Li va dir que les seves investigacions eren molt prometedores. Perón i el nostre protagonista varen entrevistar-se, i Perón va quedar meravellat pel carisma i la facilitat de paraula del nostre científic. Aquest deia que estava convençut que estava molt a prop d'aconseguir la fusió nuclear. Amb ella, Argentina podria alimentar, a part dels avions que Kurt Tank estava ajudant a produir, moltes coses més. El projecte Huemul acabava de començar. El nostre brillant científic va presentar un projecte de fusió nuclear controlada. Si s'aconseguia, i segons el projecte era molt factible, Argentina tindria, a més del sol que és per tota la Terra, molts sols individuals que donarien energia més que suficient pel país, per les seves necessitats i per exportar la que volgués. Argentina esdevindria una de les grans potències energètiques del món. No hi feia res que cap científic del planeta ho hagués aconseguit. El nostre home ho aconseguiria. A partir de 1949, a la illa de Huemul, a la província de Rio Negro,
es varen començar a construir els laboratoris on el nostre protagonista faria el miracle i catapultaria Argentina com a potència mundial de primer ordre. El nostre científic va començar a treballar. No obstant, havia d'anar sempre en compte. Segurament que hi havia molts enemics envejosos de les seves gestes que volien arrabassar-li el producte de les seves investigacions. De tant en tant, mirava amb uns binocles des de la illa cap a la costa a veure si l'espiaven. El nostre protagonista obtenia resultats esperançadors, o això deia. Tant va ser així que el 24 de març de 1951, a la Casa Rosada, que és la residència governamental, es va presentar el projecte al món i amb ell l'energia nuclear que podia transportar-se en ampolles de llet i tenir energia on i quan es volgués. Perón es vantava que Argentina aconseguiria la independència energètica. No necessitaria exportar energia de cap altre país. Ans al contrari, es convertiria en un país exportador d'energia. Es convertiria en una potència mundial de primer ordre. I tot gràcies al nostre protagonista. Perón va dir a la conferència de premsa que se'l nomenava doctor honoris causa de la Universitat de Buenos Aires. Se li atorgava la nacionalitat argentina i se li regalava un Cadillac descapotable. També va manifestar que se li aixecaria un monument a l'entrada de la illa Uemul, el nostre home, el nostre heroi. Els periodistes varen assistir a un tour on el nostre protagonista es comportava més aviat com un venedor que com un científic. Res, això és perquè vol ser entès per tothom. El cert és que donava la impressió que no tenia massa clar de què parlava. En reunies dels envejosos. Mentrestant, a molts quilòmetres de distància, a la URSS, els jerarques del Partit Comunista estaven que treien fum. Ells també estaven treballant en un projecte similar. Com podia ser que els argentins els haguessin guanyat? Varen despertar a les 3 de la matinada el científic alemany Manfred von Ardenne, que treballava per ells en aquest projecte i en el de crear la bomba atòmica russa, i li varen ensenyar la roda de premsa. Aquest científic, que havia estat captat, diguem-ho així, per la URSS al final de la guerra perquè compartís els seus coneixements per la causa russa, va veure la roda de premsa. I la seva cara va anar canviant de la incredulitat a l'inici de la mateixa fins al riure més escandalós quan va veure per la televisió el nostre home i va sentir el seu nom, Ronald Richter. Manfred von Ardenne coneixia molt bé el nostre protagonista. Havia estat al seu cap i sabia com treballava. Sabia de sobres la seva competència, nul·la o ben limitada. Va dir a les autoritats russes que el nostre home tenia de científic el que ell de cuinera i que abans inventaria la sopa d'all que aconseguir cap fusió nuclear. El que és cert és que la reacció internacional va ser d'incredulitat. Però on va pensar? Va, això és por. Por que tenen que ens convertim en una potència mundial. No obstant, va saltar-lo una ombra de dubte. Així, el 1952 es va crear per ajudar el nostre home a la seva tasca la Comissió Nacional d'Energia Atòmica, creada el 1950 i dirigida pel coronel Enrique González. El cert és que després de la roda de premsa i del tour que va fer amb els periodistes, els resultats que el nostre científic anava donant a la recent creada comissió eren força incongruents. De debò sabia el nostre protagonista el que estava fent o és que no en tenia ni idea? Això és perquè el nostre home no estava tranquil. Els dubtes eren escampats per desaprensius que volien arrabassar-li la glòria. Així no es podia treballar. Va demanar de canviar el laboratori de lloc. Perón, que començava a tenir la mosca sota l'orella, especialment pels informes que rebia de la comissió, va anomenar una subcomissió investigadora per fiscalitzar els avenços del projecte. Així, al setembre de 1952, els científics José Antonio Balseiro, Mario Bácora, Manuel Benison, Pedro Bussolini i Otto Gamba, dirigits per Pedro Iralagoitia, varen veure clarament que el, entre cometes, projecte del nostre home era simplement una enganyifa. Amb els plànols i les notes que havia desenvolupat, era impossible que s'aconseguís cap fusió nuclear. Per sustentar la tesi, es va fer una demostració a l'Escola de Mecànica de l'Armada dels treballs tal i com el nostre protagonista els havia concebut. Òbviament, no es va aconseguir ni encendre una trista bombeta. El govern argentí va tenir constància sobre el brillant historial acadèmic del nostre home, tenint notícies sobre la seva tesi, la del Reich Delta, aquella que no es va publicar mai. També el govern argentí va esbrinar que la seva carrera laboral a l'Alemanya nazi en els laboratoris havia estat més aviat justeta. Va ser tancat a la presó, però només hi va estar 5 dies. No se sap per què va passar-hi tan poc temps, tot i que hi ha la teoria que un equip de psiquiatres el varen considerar una mica inestable. El nostre protagonista va ser discretament retirat del projecte, que va quedar en l'oblit tal i com havia estat concebut.
Se li va retirar el doctorat honoris causa i la nacionalitat argentina. El Cadillac descapotable, no, aquest se'l va quedar. El nostre home va anar a viure a la localitat de San Vicente i explicava amargat que havia treballat en el projecte de fusió nuclear pel govern argentí i que, malgrat tenir resultats prometedors, per pressions d'envejosos el varen retirar del projecte. També deia que estava treballant en projectes secrets. Amb el temps, va anar a viure a Monte Grande, on criaria oques i gallines en una modesta casa que mai va acabar de fer-se. No obstant, era conegut perquè continuava utilitzant el mateix Cadillac descapotable que li havia regalat Perón. Solia consumir els seus últims anys en els bars de la localitat i entre copa i copa deia que un dia escriuria les seves memòries on explicaria moltes coses. No obstant, no es té constància que ho fes mai. Va morir el 29 de desembre de 1991. I fins aquí el capítol d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens acomiadem fins al proper presentable. Adéu-siau!